totes. Una vegada més us vull explicar una de les tendències principals per aquesta tardor, hivern 2021-22. Avui us parlaré d'anoracs. Aquest any estic supercontenta perquè hem trobat molts models i realment, quan ve el fred, s'agraeixen aquest tipus de peces. Us he de dir que aquest any hem comprat una miqueta de tot, sobretot amb color i amb diferents volums. No ens posem negres, si us plau. En aquest any hem d'intentar ficar color i llum a les nostres vides a través d'aquests looks. Us vaig explicar els principals anoracs que he trobat per vosaltres. Mireu, el primer que us vull ensenyar és que és aquest, de la marca Andam, que realment m'encanta perquè és de color blanc o beige. Per més difícil que sigui el nostre dia, ens fiquem aquest anorac i estem estupendes. També el tenim amb una opció més sèria, amb un color blau marí. Dir-vos que aquest any el blau marí torna a venir moltíssim, d'acord? També us vull fer comentar que aquests anoracs aquest any el que hem tingut molt en compte és que no pesessin, d'acord? Quan compreu una d'aquestes peces, si us plau, mireu si pesa o no la peça. És fonamental que siguin lleugeres, perquè això ens donarà molta confortabilitat, d'acord? Després, de la mateixa marca Andam, us hem seleccionat aquest més tipus curtet. Sobretot les noies de Barcelona que aneu molt amb moto, això ens ho demaneu molt, d'acord? Llavors és una peça curta però abrigada, molt important per aquests dies de fred. Una altra peça que aquest any us vull ensenyar són aquests xalecos sense màniga, d'acord? Això ve moltíssim de moda i la gràcia és a sota ficar-hi molt volum, amb jerseis, americanes o inclús un abric, d'acord? I ficar-hi aquesta. També us vull explicar aquesta, que és un bàsic, un clàssic, o sigui, és un anoraquet curt, però amb un estampat print animal. Mai és tendència, sempre és tendència. O sigui, aquests estampats sempre us faran quedar bé. Només és que vosaltres us sentiu còmode amb un estampat d'aquestes característiques, d'acord? I per últim, us vull ensenyar aquest de la marca Enamora, que a mi personalment m'agrada molt per aquest tipus de detalls, o sigui, ni que sigui una peça d'anorac i d'abrigar, doncs també les podem trobar amb uns detalls molt diferents que les facin especials. Sobretot, ja us dic, que no pesi i que abrigui. Doncs fins aquí aquestes les principals tendències amb peces d'abric d'anorac. Espero que us hagin agradat i qualsevol dubte, aquí estem per ajudar-vos. Moltes gràcies.